Això és un grup de persones, una entitat que porta endavant una activitat. Aquesta activitat es fa així perquè aquest grup de persones ho han volgut i l'Ajuntament, què els hi hem posat? Els hi posem el centre cultural i tots els mitjans tècnics, la neteja del centre cultural. Si a partir d'aquí hi ha alguna altra qüestió que necessitin, home, doncs parlem-ne. Nosaltres ara, la regidora de Cultura, sé que vol parlar amb ells, perquè això està dintre del paraigües de Cultura. Sé que vol parlar amb ells a veure què podem fer perquè això continuï endavant.